Salutacions, benvinguts i benvingudes un dia més al Defensor de l'Espectador. Avui també us portem informacions relacionades amb la televisió de la mà de Maria Glòria Dantà, la presentadora, en aquest cas del TAC, de l'Espectadors Associats de Catalunya, i portaveu d'aquesta organització aquí. A TDCAT cada dia portem temes relacionats amb veure la televisió, però de vegades, com avui, també portem notícies. Notícies que ens parlen d'una enquesta. Avui, per començar, Maria Glòria. Hola, doncs mira, començarem amb una enquesta que volia conèixer les aficions de 4.000 persones enquestades, una enquesta que va fer Travel Club, i bueno, una mostra representativa de tot Espanya. I llavors la conclusió és que la televisió monopolitza l'oci familiar. Encara avui en dia, és l'opció principal. Sí, en concret el 76% de les llars espanyoles ha decidit que quan ha d'estar en família està mirant la tele. Això és el que contestaven, no? Un 68% d'encastats va dir que també era una opció d'oci familiar anar a dinar a restaurants, però només 2 de cada 10 van assenyalar, per exemple, l'art, el museu o la cultura en general com a oci familiar. Però això ja diu molt. Però clar, també no ens hauria de sorprendre, tenint en compte que quan estem sols fem el mateix, no? Sí, de fet aquesta enquesta també reflexa que quan la pregunta era què fas quan estàs sol i tens temps d'oci, molta gent ha contestat també que era mirar la tele. Sí que estamos mal. Curiosament, no hi ha un percentatge gaire alt de gent que hagi dit que juga als videojocs. No sé si perquè la pregunta de l'enquesta en si no donava peu a oferir com a opció als videojocs o què, però aquí en O potser si preguntaven a la gent del Travel Club aquest, igual era gent ja més granadeta. Clar, que ja els videojuegos no... Té menys entrada encara. Sí, pot ser. Molt bé, doncs a partir d'aquesta enquesta, que ens diu bàsicament el que esteu fent ara, que esteu veient la tele, doncs ens informen també d'altres notícies. Per exemple, ens arriben notícies d'un programa que ja porta anys i anys fent-se als Estats Units, i això que el fan 2 amics amb papers, dibuixos, i s'ha convertit en un dels programes més coneguts de tota la història de la televisió. Parlo de South Park, que torna a ser notícia, ja no polèmica potser, no? No, ja la polèmica amb aquesta sèrie ja es va acabar. Des del seu primer capítol ja han sigut polèmics tots i la gent ja diu South Park! Ja. Aquesta història va començar l'any 97, com dius tu, dos amics que van començar a dibuixar, i són uns dibuixos que es caracteritzen per ser irreverents i reflexius, amb violència, fins i tot no, paraulotes, un llenguatge groller, i sempre hi ha algun escàndol calça. En l'últim capítol, resulta que les tropes britàniques volen conquistar Nord-Amèrica i perden. Es veu que intenten conquistar Nord-Amèrica amb una flota bastant arcaica, i llavors surten uns avions del George Bush que els massacren allà en 2 minuts, i quan li comuniquen la notícia a la reina d'Inglaterra, en els dibuixos, la reina d'Inglaterra es suïcida, i a més es veu el suïcidi. I clar, això ja ha aixecat ampolles allà als Estats Units, però és que a Anglaterra aquest capítol encara no s'ha emès. Recordem que l'última polèmica que ens van portar aquests dibuixos va ser no fa gaire, perquè el govern de Costa Rica va saltar, perquè els nens viatjaven a Costa Rica i presentaven el país com una cosa tercermundista, que feia pudor i amb molta pobresa. Jo sospito, no obstant, que al Regne Unit s'ho prendran d'una altra manera, perquè allà tenen ja l'experiència prèvia de programes com el dels Monty Python o l'Splitting Image, que a la Casa Reial tampoc no és que l'hagin deixat gairebé mai. No, mai ha quedat bé la Casa Reial a Anglaterra. Bueno, des de fa un temps que ja no... Amb la Lady Di... Ni en ficció ni sense ficció, no? Sí, exacte. La cosa ja va anar a pitjor. Sí. Bé, continuem. Tenim més notícies relacionades amb la televisió. Molt bé, i amb els governs. En aquest cas, el govern indi ha prohibit emetre el canal Fashion TV perquè diu que atenta contra la decència. Llavors, el govern indi ha dit que aquest canal atenta contra el bon gust, contra la decència i a més denigra les dones. Recordem que el món de la moda és un món que també podríem dir que es considera a vegades per fer aquestes coses, no? Perquè recordem la campanya publicitària de Dolce & Gabbana que van haver de retirar perquè va ser acusada de fomentar la violència i objectificar la dona. I han tingut problemes amb totes les emissions d'aquest canal? Exacte, aquí anem. I és que el programa que ha colmat el vas, que podríem dir que ha fet que el govern indi digués hasta aquí hemos llegado, és un programa que fan passada a la mitjanit que es diu Midnight Hot, on les modelos, ja com su nombre indica, tenen molta calor i desfilen desvestits. Fàcil de lenceria. Que digo jo, si el que volen és vendre roba, per què les fan desfilar així? Això també és una cosa que no arribem a entendre. Serà un passi de perfums. Sí. Que com la tele se huele también. Clar. Doncs a veure, què passa? Que per aquest programa han censurat tot un canal.
Però és que el govern indi això no és la primera vegada que fa. També ho va fer amb AXN, no? Doncs perquè hi havia un programa que deia Los anuncios más sexys del mundo, que com el seu nom indica també va ofendre la moralitat pública i el bon gust, i va ser censurada durant 2 mesos tota la programació de la cadena. A Filipines també, no fa gaire, van censurar Televisió Espanyola Internacional. Per noche de fiesta? Exacto, per noche de fiesta. Ja m'imaginava. Imagina't. Què passa? Doncs que aquí, per això ho fan consells audiovisuals dirigits des del govern que censuren, podríem dir, en extrem, però és veritat que hi ha d'haver una regulació. Aquesta gent està protegint el que ells creuen que són els valors del seu país. O sigui que aquí entraríem una mica en el debat de si es censura o no es censura. Jo crec que és massa censurar tot un canal per un sol programa. Vet el programa, no?, que ja els faràs entrar en raó. Però bueno, m'agradaria veure el que passaria en aquest país si, jo què sé, Telecinco, Antena 3, qualsevol cadena, la veritat, sigués, no 2 mesos, 2 minuts en negre. Exacte. 2 minuts en negre, Ens convindria que s'acostessin aquí una mica els del govern indi i ensenyessin aquí una mica al Ministeri d'Indústria a sancionar les televisions, perquè aquí és veritat que pasan de d'altres pueblos i aquí hi ha unes lleis que s'han de complir, jo no sé. De veritat, penso que 2 minuts de fundido en negro com de multa a Telecinco i Antena 3 els hi haurien de fer en més d'un programa. Demà parlarem precisament d'un programa d'aquestes cadenes. Sardà torna a la tele, en parlarem demà de la seva versió del Persones Humanes que va fer Mikimoto, però serà demà aquí al Defensor de l'Espectador. No ens falteu, tornarem a la mateixa hora aquí amb vosaltres per parlar de més notícies relacionades amb el món de la televisió. Fins demà.